Formar part com una sèrie com l'Acadèmia ha sigut un somni. Jo des de dins, mentre ho estava fent, no sabia la magnitud que tindria. I un cop ho veus a càmera dius, ala, estic allà. Clar, nosaltres, els periodistes, el que fem molt és l'anàlisi de la situació, mirar en diferents punts de vista el context, i això m'ha ajudat molt a preparar un personatge. L'anàlisi del context, la base ha estat la directora, la Laura Jou, i les coaches, l'Aida de Sàrrega i la Marta Fuertes, per preparar el meu personatge, però s'ha de dir que també m'ha ajudat molt el fet de que sóc futbolista i he vist persones de tota mena en els vestuaris. Al final ha sigut agafar una mica característiques de cada un i formar un nou personatge. L'Arnau és una persona que té moltes coses semblants a mi, s'ha de dir, que per això també m'ha agradat fer-ho, però és un noi que sempre vol fer gràcia, és un noi que sempre vol divertir-se amb els seus amics. És un noi també que es permet el luxe de, ell, riure-se'n dels seus amics, però que una altra persona de fora que no li tingui confiança al seu amic no se'l pot riure, llavors passa a defensar-lo. L'èxit que està tenint l'Acadèmia era una cosa que no ens esperàvem, però ens encanta. Jo estic rebent molts comentaris de gent que em diu que li està agradant molt, i això a nosaltres ens omple d'il·lusió, perquè clar, ho vam fer amb tant amor que rebre el mateix amor doncs t'omple molt. L'Acadèmia mostra constantment dos equips juvenils que treballen en equip, que competeixen, però competeixen dins l'equip i també fora de l'equip. Vull dir, competeixen per guanyar un partit, però també competeixen entre ells perquè volen jugar i volen ser més importants. Nosaltres també, sobretot el jovent que comencem a descobrir el món laboral, aquests coneixements ens estan començant a entrar, i si realment volem una feina hem de ser millors que el del costat, però també hem de treballar en equip, en oficines, on sigui, per tirar la feina endavant. I és potser la relació que més impacta.